Bon dia. De moment se sap que l'atropellament s'ha produït quan faltaven 3 minuts per les 7, quan el tren circulava en direcció a Petra. Sabem que el maquinista que conduïa el tren és un professional amb molta experiència i que ha vist la víctima, però l'atropellament era inevitable, sobretot perquè en aquest tram de la via és un tram recte, se circula a molta velocitat. Pel que fa a les causes de l'atropellament, els investigadors no descarten encara que pugui haver estat un suïcidi. No se sap tampoc encara si podria, pel contrari, haver estat un accident. És important dir que aquest és un tram de la via molt inaccessible perquè està tot protegit amb tanques metàl·liques. El que els investigadors sospiten és que la víctima podria haver accedit a la via a través dels nombrosos forats que hi ha a la part inferior de les tanques metàl·liques. Dir també que la identificació del cadàver ha estat molt difícil per l'estat en el qual ha quedat a causa del fort impacte i que hem pogut saber que la víctima ha estat un home de 42 anys que vivia a Palma gràcies a un document que s'ha trobat prop de les restes. Faltaven pocs minuts per les 7 del matí quan el conductor d'aquest ferrocarril que cobria el tram Manacor-Petra s'ha adonat que hi havia un home enmig de la via. L'atropellament ha estat inevitable i la víctima ha mort a l'acte. El maquinista ha hagut de recórrer prop de 500 metres fins que ha pogut frenar els vagons. El primer que s'ha fet és traslladar els més de 50 passatgers que viatjaven al tren fins a Petra a un altre ferrocarril. Faltaven 3 minuts per les 7 del matí i una persona de sexe masculí se trobava en mi de Servies just en aquell moment i ha estat impossible frenar. El maquinista, ja quan se n'ha donat compte, ja pràcticament l'ha arrollat i ha mort a l'acte. Els vagons han quedat aturats enmig de la via durant més de 3 hores, el temps que la policia judicial i la forense han estat fent feina. Per l'estat en què ha quedat el cadàver ha estat difícil identificar-lo i no han pogut saber qui era fins que no han trobat un document identificatiu entre les restes. Es tracta d'un home d'uns 42 anys. De moment es desconeixen els motius pels quals es trobava en aquest punt de la via, però se sospita que hi podria haver accedit a través d'un dels nombrosos forats que hi ha a la tanca. Les restes del cos han estat traslladades a l'Institut Anatòmic Forense de Palma i la investigació continua oberta. La circulació del tren entre Manacor i Petra ha quedat suspesa entre les 7 i les 11 i mitja del dematí. Han estat cancel·lats 3 trens. Els serveis ferroviaris han posat a disposició dels passatgers afectats un servei d'autobús. A hores d'ara, el tren ja circula amb absoluta normalitat. Els usuaris del tren que avui dematí es dirigien o sortien de Manacor han hagut de fer servir l'autobús per arribar a la seva destinació. L'accident ferroviari ha obligat a suspendre 4 trajectes de tren. A més del comboi accidentat, s'han cancel·lat 2 sortides des de Palma i una altra des de Manacor. La Direcció General de Transports ha habilitat un servei alternatiu d'autobusos per suplir el tren. S'han hagut de suspendre les 2 expedicions que sortien de Manacor, la de les 6:23, que s'ha quedat amb els incidents, i la de les 7:23, i també 2 expedicions corresponents que sortien des de Palma cap a Manacor en aquestes mateixes hores que havia de sortir de Palma. Els problemes més greus s'han produït entre les 7 i les 9 del matí. A les 10:30 el tren ja arribava i sortia de Petra, però encara era necessari l'autobús per arribar fins a la capital del Llevant. M'ho han dit que ara havien de fer transbord aquí en bus cap a Manacor perquè hi ha hagut un accident mortal que havien arrollat una persona de Manacor a Petra. Bueno, pues anàvem a entrenar a Palma Príncipes i nosaltres començàvem a entrenar a les 11, així que arribarem a les 12 o això, arribarem bastant tard. Esperem a agafar el tren a mitja i mos ha retrasat una mica, però... Però tothom es pensa que he hagut de perdre, que ara me'n vaig a cap a Petra que venien els dentistes i no li han pogut fer res i jo m'havia reportat per venir. Això és el que m'ha fet. És el que hi ha, no? Hem d'anar cap a Palma. Però bé, només a fin de Petra m'han dit. Finalment, a les 11:23 minuts del dematí, el tren ha tornat a sortir de Manacor i el servei ha quedat normalitzat. De moment, la investigació d'aquest atropellament continua oberta. Sabem que a hores d'ara les restes d'aquest home ja estan a l'Institut Anatòmic Forense de Palma i també sabem que a partir d'ara els investigadors se dedicaran a analitzar les caixes negres que estaven a l'interior del tren. Són caixes negres, com la dels avions, que enregistren totes les veus dels maquinistes. Per això serà important saber què ha quedat enregistrat avui.